Bona nit. Com estem? Moltíssimes gràcies per estar ací. Gràcies també a l'organització de la UPB per no eliminar el festival després d'allò que va passar. I també les gràcies a Jorge García, no? per programar a gent d'ací, que ho fa molt sovint tots els anys, com som nosaltres. I està molt bé tenir un festival a València que toqui gent de València. No? I res, estem ací avui presentant la música d'un disc que es diu Efímer, un disc que ja fa 2 anys que vam gravar i que hem tingut la sort de tocar en molts llocs. I avui diria que pot ser que sigui l'últim dia que fem este repertori. O sigui que... Com? Bueno, sí. I res, i com veieu estic molt ben envoltat així d'uns companys fantàstics. Un aplaudiment, per favor, per a Tico Porcal a la bateria. Al contrabaix tenim a Dario Di Leche. Al piano, Alberto Palau. I al saxo ni más ni menos que Perico Sanbeat. Pues res, la música que estem tocant és original meua i podeu escoltar en el disc, que no el podeu comprar perquè no l'han fabricat, però el podeu escoltar en totes les plataformes digitals i ja sabeu com va avui en dia. Res, espero que passeu un rato molt agradable. Seguim.
Moltíssimes gràcies. Anem a despedir-nos ja en l'últim tema, un bugalú, i un fort aplaudiment per als meus companys, per a Tico Porcar, Darío Dileche, Alberto Palau, Perico Sanbeat. Soc Pepe Zaragoza. Espero que hàgiu disfrutat molt i fins a la propera. Gràcies.